Un suc! Ens hem trobat en aquell lloc i no sabem què hi fem. Jo també m'he perdut i totes les portes em condueixen al mateix lloc. Si t'interessa, hem trobat una clau, no sabem per què serveix. Jo he trobat una porta i no l'he pogut obrir. Es podries conduir cap a ella? Esclar, així podrem sortir d'aquest terrorífic lloc. Seguiu-me! Joan, desperta't. És hora d'esmorzar. Buf, sort que tot només ha sigut un somni.